Els investigadors de la Guàrdia Civil han explicat avui els detalls de l'operació contra la venda de drogues Ludar que es va dur a terme dimecres i que ha desarticulat els clans del Seco i de la Carmen, els més actius de Mallorca pel que fa al tràfic de marihuana. Dimecres de matí, 200 agents de la Benemèrita feren un total de 28 escorcolls, la majoria a Palma. S'han incautat 10 quilos de cogollos, aproximadament una 1.000 plantes de marihuana, altres quantitats de diverses drogues, com cocaïna, heroïna i haxís. També 60.000 euros en metàl·lico. Els investigadors asseguren que es tracta d'un important cop al narcotràfic de substàncies estupefaents, especialment de marihuana. Uno de los detenidos es uno de los principales montadores que hay en, no solo aquí en la ciudad de Palma, sino en Mallorca en general. Es bastante conocido en el ambiente de los narcotraficantes en este sentido y podremos dar fe de que efectivamente puede ser una de las mayores organizaciones produciendo marihuana en la isla. Tot i que eren considerats dos dels clans més violents, els agents s'han vist sorpresos per la quantitat i el tipus d'armes que tenien els detinguts, especialment per aquest bolígraf pistola. Introdueixes un cartutxo calibre 22, introdueixes, surt el percutor, no? Surt, i una vegada que fas així, i surt la detonació. L'operació Ludar ha suposat el tancament de 17 punts de venda de droga molt actius.